1.200 pessebres de tot el món, aquesta és la xifra de la col·lecció que l'igualadina Paquita Sallés porta fent des de fa 16 anys amb pessebres dels 5 continents. Dins de diverses vitrines i sales de l'asil del Sant Crist d'Igualada es poden veure tot de naixements procedents d'arreu del planeta, amb el cartell corresponent tot indicant la seva procedència. Hi ha pessebres de Nova Zelanda, de l'illa de Pasqua, d'Europa, dels Estats Units, del Perú i de diferents països asiàtics. El pessebre té una estructura bàsica, amb el naixement del nen Jesús, però cada cultura hi dona la seva personalitat, com queda demostrada en aquesta col·lecció. Aquesta ha estat cedida a l'asil del Sant Crist, on s'exposa de manera permanent al voltant del claustre, una visita obligada per aquestes festes de Nadal.